Jo sóc la veu que han fet la veu d'uns altres, desteixint balbucejos, remors i altres consignes. I si em tremola el llavi com li tremola uns altres, és per haver admès l'eco d'un esperit diable que ha corsecat el coll amb tanta i tanta cendra. Sóc la veu i la cendra, i ja m'hi fot no poder encomanar cap altre en camp més alt. Tanmateix, puc jurar que encara em vibra amb força el puny quan s'afaiçona pel nervi i per l'espasme. Manel Marí era una persona sincera, entranyable i autèntica, i el que va fer durant la seva vida va ser lligar precisament això. Realitat, és a dir, vida i obra, és a dir, passió. La seva obra és una llum que brilla amb una intensitat molt particular que la converteix en una de les obres poètiques clarament més important de la literatura catalana d'aquests darrers 20 anys i que està destinada a seguir brillant per sempre. Era l'equivalent en poesia a el que és una estrella de rock. Manel era una estrella, era una persona que era capaç de conjugar el seu temps, el que ell vivia, el que ell veia, i contem-nos-ho. I contem-nos-ho explicant-nos el que érem i el que havíem de ser. Vull dir, no he mort del tot. No he diluït encara la veu entre les veus, la cendra entre les cendres, i m'estego en senais per escopir l'incendi. Jo sóc la veu d'uns altres que frissa per cremar-se i per cremar els signífus fragments de murals fetes.